començar, la guia del Jardí Botànic és molt senzill. Tenim l'ajuda de les il·lustracions que ens ajuden a identificar les espècies que estem veient. Les il·lustracions formen part de la fitxa de cada espècie d'au, en la que podem trobar el nom comú, el nom comú en castellà, el nom en anglès i el nom científic. A més, tenim un text en el que ens indica algunes característiques del seu plomatge, a banda de quin tipus d'ambients gasten aquestes espècies per a viure en el jardí botànic. A més, tenim una xinxeta en cada fitxa que ens indica, segons el color, la fenologia de l'espècie en el jardí botànic. Aleshores, per exemple, la xinxeta roja del gafarró ens està indicant que és una au sedentària, que significa que viu tot l'any al jardí botànic. A banda, tenim un gràfic en el que ve a indicar els mesos en els que està aquesta espècie en el jardí i la longitud de l'au. Pablo Vera i sóc l'autor de la guia Un bosc de plomes, que tracta de les aus del Jardí Botànic de la Universitat de València. Jo sóc tècnic de SEO BirdLife, que és la Societat Espanyola d'Ornitologia, i conjuntament amb el Jardí Botànic hem considerat molt oportú fer una guia que tracte les aus del jardí com a exemple de la biodiversitat urbana que podem trobar a les ciutats. I sobretot per mostrar la importància d'un jardí urbà com és el Jardí Botànic per a la conservació de les aus. Thank you.